encetem la segona part d'aquesta conferència. Si us sona la seva cara és perquè possiblement l'heu vist al 324 recentment, parlant sobre aquest tema. I si us sona la seva veu, perquè l'haureu sentit recentment a Catalunya Ràdio, també parlant sobre aquest tema. Per tant, dono la paraula a en Pol, que us parlarà d'aquest conflicte que, malauradament, estem vivint en aquests moments. Moltes gràcies. Bé, en qualsevol cas, primer de tot, moltes gràcies a l'organització perquè, per dos motius. Primer, poder parlar amb normalitat de política de defensa és quelcom que s'ha i necessari i que fins ara, fa relativament poc, no ho havia estat tant, però ja ho va sent. No m'estendré gaire amb això perquè ja ho ha explicat prou bé en Daniel. Alhora també, en un segon motiu, poder-ne parlar al Berguedà o a qualsevol lloc que no sigui Barcelona també és un punt important perquè si parlem de fer un país nou, començar a mirar de llimar aquest centralisme que hi ha a Catalunya també, que a vegades també podríem donar lliçons, doncs també és un tema a corregir. Sigui com sigui, anem al tema que ens interpel·la més present, que és el tema de la guerra d'Ucraïna. I per què és important més enllà de l'actualitat, que evidentment ho és? Ho és per tres motius. En primer lloc, és el retorn a la guerra convencional. Segon, és el retorn de la guerra a Europa. I tercer, i que enllaça amb la qüestió dels models de política de defensa, és on es posen de manifest les tensions entre el model professional i el model miliceu de conscripció. Així doncs, anem punt per punt. Retorn a la guerra convencional. Doncs si ens fixem en els darrers 30 anys, excepte el cas de la guerra dels Balcans, que aparentment es feia en forces convencionals, però ràpidament va derivar en milícies, forces subestatals o directament grups criminals, no encaixa ben bé en aquest model de forces convencionals i a mesura que ha anat avançant al segle XXI hem vist majoritàriament campanyes de contrainsurgència i contrainsurgència, com en el cas de l'Iraq o l'Afganistan, o conflictes amb actors subestatals, com en el cas de les diferents guerres d'Israel al Líban o la Franja de Gaza. El que estem veient ara és una cosa diferent. Estem veient dos exèrcits convencionals que topen. Sí que prèviament hi havia hagut un punt d'insurgència i contrainsurgència a les fases inicials de la primera guerra del Donbass, el 2014-15. Però ràpidament això va escalar i va escalar a nivells de conflicte convencional, el que passa que va quedar molt a petita escala, entre cometes, però tanmateix la primera guerra del Donbass entre el 2014 fins al gener del 2015 sumen 14.000 morts. I en els punts més alts d'aquesta primera guerra del Donbass hi havia nivells de consum de munició comparables als de la guerra del Yom Kippur l'any 73, entre Israel i els països àrabs. Vull dir que alguna pista en teníem. Així doncs, això que donàvem per descomptat que a partir d'ara serien guerres petites i contra agents no estatals, doncs ja es posa en qüestió. No és que desapareguin, però tanmateix la guerra convencional ha tornat. Aleshores, el segon punt, retorn de la guerra a Europa. Bé, vivíem relativament còmodes, és normal, a la que passa una generació certs traumes es van oblidar, encara que durant la Guerra Freda no hi hagués hagut, afortunadament, el pas a la Tercera Guerra Mundial. Tanmateix això surava en l'ambient i ho ha explicat bé el Dani, durant la Guerra Freda es mantenien grans exèrcits de lleva per un conflicte convencional semblant al de la Segona Guerra Mundial amb l'afegit de les armes nuclears. Però sembla que això s'havia anat descartant, no hi havia una amenaça existencial i es va optar per això pel model més professional i expedicionari, missions de pau de les Nacions Unides o campanyes de contrainsurgència i fora del territori europeu. I de sobte ens trobem això i Ucraïna no queda gaire lluny
Kíev està amb prou feines 3 hores de vol del Prat. És també, incís, un exercici que recomano sovint és mirar mapes, més encara ara que tenim tot aquest seguit d'eines de franc a internet i agafar amb el Google Earth o qualsevol eina de cartografia i anar fent cercles, mesurant distàncies, perquè així aprens realment a veure on estan i on són els altres. Només una cosa, no només està 3 hores de vol, sinó que s'hi pot anar amb cotxe. Sí. O caminant o amb bicicleta, si molt m'estires, però està aquí mateix. No hi ha un oceà entremig, no hi ha... Correcte, aquest és un altre punt. Encara que a la guerra d'Algèria ho tinguéssim aquí a tocar, Algèria, si mireu, hi ha la mateixa distància que d'aquí a Madrid, encara que sembli mentida. A Algèria sí, es van matar unes 150.000 persones, però hi havia un mar pel mig. Aquí no, aquí no hi ha frontera marítima. A partir d'això, tenim clar aquest punt que ha tornat la guerra convencional, ha tornat la guerra a Europa, passem a veure els models de professional i de conscripció, com s'han desenvolupat en el cas i com s'estan tensionant amb el cas de la guerra del Donbass. D'una banda, entrem en el cas de Rússia. Rússia es troba que després de l'ensorrament de la Unió Soviètica i els diversos revesos a la guerra de Txetxènia, la primera guerra de Txetxènia, el 94, el 95, s'ha de reestructurar. Volen redimensionar-se a la baixa i volen passar a un model professional. Tanmateix, les dimensions que té Rússia, així com la poca vocació de passar unes forces professionals, impedeixen que sigui una força 100% professional i han de mantenir un percentatge important de forces de lleva. Ben bé, entre el 40 o el 50% de les forces de la Federació Russa són forces de conscripció, reclutes. Es va intentar perfeccionar-ho amb les reformes de Serlyukov, el ministre de Defensa, entre el 2007 i 2012, i durant la Primera Guerra del Donbass, les forces russes que oficialment van entrar dins del Donbass eren forces pràcticament totes professionals, però es trobaven que podien operar a una escala molt petita. Bàsicament, operaven a un nivell de batalló d'uns 700 efectius que combinaven diverses unitats professionals. Però ja es va anar veient que si havien d'escalar per operacions majors no en tenien prou amb els professionals, també necessitaven reclutes. I aquí és d'on han tret més recursos de cara a la guerra que estem veient actualment. I és una de les fonts de problemes perquè oficialment un recluta que està fent el servei militar no pot ser enviat fora del territori de la Federació Russa. Tanmateix, una de les trampes que es fa és que quan arriben a la frontera se'ls fa signar un contracte com si ja fossin professionals. I en bona mesura els revesos que s'estan entopant les forces russes és que els soldats de lleva que hi han enviat amb prou feines han tingut 6 mesos d'entrenament i encara menys s'han pogut familiaritzar amb les seves unitats. I a sobre els hi han venut una situació que no era que entrarien tranquil·lament allà i es troben que els seus veïns, amb els que estan atacant, no són gent d'un país perdut a l'Àsia Central molt diferent a ells, sinó són gent que podrien ser perfectament els seus veïns. I d'aquí, en bona mesura, els problemes que estem veient. Resistència ucraniana a banda, que ara hi entrarem. Què passa amb el cas ucraïnès? El cas ucraïnès també venia del mateix model soviètic, havien anat redimensionant-lo a la baixa i el 2014, poc abans de la revolta del Maidan, el president Yanukovych havia donat de baixa el model de conscripció. Ja les forces s'havien anat reduint, estaven en uns 60.000 efectius i, a més, van suspendre la conscripció. Amb la qual cosa trobaves amb unes forces que tenien problemes semblants als russos i també als espanyols. És a dir, unes forces amb una estructura de comandament massa rígida, massa sobredimensionada i, a més, uns problemes de corrupció importants. Què passa? Quan va escalant perdó, he dit el 2014, era el 2013, quan ho donava de baixa. Quan va escalant el tema al Donbass, es troben les forces ucraïneses que no tenen uns efectius suficients
com per mantenir el ritme, i a més que estaven infradotades econòmicament, i es van arribar a donar casos de que el material i els salaris de les forces ucraïneses estaven pagats amb crowdfunding, com si diguéssim, amb col·lectes per internet, i la cosa estava així. Així i tot, estaven a punt de guanyar a l'agost del 2014, que és quan entren les forces russes. I s'arriba a una treva al setembre, que reescalarà a finals de desembre fins que el 2015, gener del 2015, després d'uns quants combats, a la zona de Balseve i Donetsk, s'arriba a un altre armistici. Però en aquest temps la ferida ha seguit oberta, encara que amb baixa intensitat s'ha mantingut el conflicte, i bé, es preveia que això en un moment o altre escalaria. Tanmateix, les forces ucraïneses n'han après, primer han reimplantat el servei militar obligatori, segon, s'han reequipat i s'han dotat de més pressupost de defensa, i alhora, sobretot, han acabat molt amb el tema de la corrupció que hi havia i han millorat molt l'entrenament, tant a nivell d'oficials com de sotsoficials. Aleshores, aquí és quan el tema d'estudiar els conflictes, estudiar les forces de defensa, dona els seus resultats. Quan a finals d'any molta gent deia és que això és una maniobra del govern de Putin per tal d'exercir una coerció i a partir d'aquí obtenir uns resultats. És possible. Tanmateix, ho portàvem seguint des de la SEM des de finals de novembre, intensivament, i quan veiem que les forces russes es van mantenir tot el dispositiu al voltant d'Ucraïna durant un temps molt allargat, i a més deien que ho mantindrien fins després dels exercicis en Bielorússia, que eren entre el 10 i el 20 de febrer, no, tant temps fora de les seves bases, el material es fa malbé, amb el fred que fa la gent comença a patir de debò, fora dels seus aquarteraments, i alhora els períodes en què els reclutes poden estar desplegats en una unitat s'acaben. Per tant, això ens va portar a la conclusió que l'agulla de la balança que anava del conflicte a l'aposta anava més cap al conflicte. Desgraciadament, la vam encertar. Què vull dir amb això? Doncs, com deia al principi, i tal com plantejava el Neus d'aquí del debat constituent, qualsevol decisió que es prengui una Catalunya preindependent o independent ha de ser una decisió fonamentada. Les coses s'han de debatre des d'una perspectiva realista, més enllà de les fílies i fòbies de cadascú. Perquè el món, la geopolítica dura, ha tornat, i a tots ens agradaria que les coses es poguessin resoldre d'una manera dialogada, tranquil·la i serena, però tanmateix no ens podem quedar només amb aquesta perspectiva i que hem de ser molt conscients que la Catalunya independent s'haurà de dotar dels instruments durs per tal d'exercir aquesta política de defensa i exercir una dissuasió creïble. A partir d'aquí, com ha de ser aquesta? Doncs això s'haurà de donar en el marc d'un ampli consens i amb vista en el marc on estem situats. Però sigui com sigui, això ja, mica en mica, s'hi va posant fil a l'agulla. Nosaltres, des de la SEM, hem procurat i seguirem fent les nostres aportacions en aquest debat i on se'ns digui. I només dir que, aquest debat pot estar més o menys avançat, però en qualsevol cas ja fem tard. Això s'hauria d'haver començat tranquil·lament fa 20 anys, com es fa en qualsevol país normal que la seva facultat de Ciències Polítiques hi té un departament dedicat als estudis de política de defensa. Però bé... Cosa que aquí no passa. Vull dir, som una anomalia en el que són els estats democràtics de l'Europa occidental, en el fet que a cap de les 4 facultats de Ciències Polítiques que hi ha a Catalunya no hi ha ningú que es dediqui a estudiar la política de defensa. Cosa que
com a persona que no creu en les casualitats, em porta a pensar que a qui li interessa que hi hagi una Catalunya mentalment desarmada. Bé, a partir d'aquí crec que fora molt més interessant que, més enllà dels inputs que us puguem donar, doncs cadascú faci les seves preguntes i segur que serà molt més enriquidor. I pel tema Ucraïna no patiu, que anem traient coses al Twitter i al nostre web i tot el que voleu saber us podem farcir dades, documents, fins a l'avorriment. Al respecte del tema d'Ucraïna, només us volia ensenyar un mapa que em sembla molt il·lustratiu. Quan els mitjans ens expliquen doncs, la guerra d'Ucraïna, ens ensenyen un mapa com aquest, no? Marcades en vermell les zones que ha conquerit l'exèrcit rus. La realitat és aquesta. La realitat és aquesta. Les zones que ha conquerit l'exèrcit rus són les carreteres. Tot el que hi ha al marge de les carreteres no ho ha conquerit. I per això es veuen les imatges que es veuen de convois sencers destruïts per forces ucraïneses que de vegades són professionals, però molt sovint són forces territorials, són reservistes, gent normal que fins fa un mes tenia la seva feina com a mestre, com a fuster, com a paleta, com a botiguer, com el que fos, però que davant d'aquesta invasió s'han posat a defensar el seu país. I crec que és molt important veure la diferència de com se'ns presenten les coses. No és que tota l'àrea en vermell l'hagi conquerit l'exèrcit rus, sinó que el que ha conquerit són les carreteres que hi arriben. Fet aquest petit incís, disculpeu-me, sí, com deia en Pol, generalment hi ha força preguntes. Sí, una pregunta. Abans d'entrar en la qüestió de quin model ens convindria, de quin model de defensa, un aclariment. Del tema d'Ucraïna del Donbass, has parlat de les forces russes, però el Donbass tenia forces pròpies ucraïneses i de quin volum n'estaríem parlant? Sí, les forces del Donbass estan dividides en dos cossos d'exèrcit, el de Donetsk i el de Lugansk, que aproximadament serien uns efectius, aproximadament, pels vols dels 30-35.000. Organitzats de la mateixa manera que estan organitzades les forces russes, en les corresponents unitats de reconeixement, infanteria, tancs, artilleria, guerra electrònica. També és cert que dins d'aquestes unitats hi havia algunes de forces especials russes, dels Spetsnaz, de les unitats de reconeixement de la GRU, la intel·ligència militar russa, i alhora que també aquests dos cossos d'exèrcit estaven subordinats als quarters generals del districte militar Sur de Rússia a Rostov del Don. Vull dir, sí, nominalment eren els exèrcits de les repúbliques de Donetsk i Lugansk, però a efectes pràctics, operacionalment, estan totalment subordinats als quarters generals de Rostov del Don i, per tant, a les forces russes. I el 14-15 Rússia té una intervenció oficial o...? Oficial només a partir del 24 d'agost, que és justament quan, després del conegut com el raid de Zaborozhky, que és una de les brigades de paracaigudistes ucraïneses convertides en unitat d'infanteria mecanitzada, fa una incursió de 450 quilòmetres dins de la zona del Donbass i veuen que s'estan esmicolant les forces de milícia de Donetsk i Lugansk. I a partir d'aquí, com veuen que això s'està ensorrant, obertament ja entren les forces russes. I bé, en qüestió d'entre el 24 i 27 d'agost del 2014, avancen tota la potència de foc i van tirant enrere. Hi ha la batalla d'Ilovaisk, entre aquells 3 dies, que aproximadament els ucraïnesos pateixen unes 800 baixes mortals. Aquí el tema de la tornada de la guerra convencional, l'incís en això, que en una guerra convencional d'exèrcit contra exèrcit hi ha moltes baixes, hi ha moltes pèrdues de material, hi ha moltes pèrdues humanes,
no és una guerra allargada durant dècades amb incursions de disparar i córrer. No. És una guerra industrial, tota la carn sobre la graella, mai millor dit. Dues preguntes curtetes. Amb la hipotètica situació que tinguem algun dia o altre un exèrcit a Catalunya, quants efectius podrien ser? Jo sempre he sentit que a sobre de 30.000 serien suficients. Això. I la segona pregunta, quin paper faria la dona dins d'aquest exèrcit? Perquè veiem en alguns països que és més la floreta i altres països, em sembla per exemple Israel, que és una acció efectiva amb les dones. No sé si és paritari o no és paritari, però quina funció faria? Gràcies. Sí, et responc primer la segona pregunta. Farà el paper doncs, que la majoria parlamentària decideixi atorgar-li per mitjà doncs, de les normes que s'estableixin. Ara bé, el meu parer és que el paper que han de tenir les dones en la política de defensa ha de ser completament igualitari, igual que en la resta d'àmbits de la societat. I en aquest sentit, podem agafar com a referència aquests països que ens agraden tant, que són tan avançats i democràtics com són els països escandinaus, i, per exemple, dins d'Europa, Noruega, per exemple, que diguéssim és un país socialment avançat, etc., doncs és dels primers països europeus, si no el primer, en fer que el servei militar sigui obligatori també per les dones. I a Suïssa les dones també és obligat fer els serveis? No, a Suïssa és obligatori pels homes i voluntari per les dones. Generalment és això, el que veiem és que en aquests països, el cas d'Escandinàvia és bastant exemplar en això, que les societats avançades en què el paper social de les dones tendeix a ser el mateix que el dels homes, doncs també ho és a les forces de defensa. Respecte a les dimensions, aquí sempre aconsellem molt justament això, agafar els països en què ens podem emmirallar i fer una translació en funció de coeficients de població. Per exemple, en el cas de Bèlgica, que tenen unes forces aproximadament uns 20.000, 22.000 efectius, però Bèlgica té uns 8 milions d'habitants. Catalunya seria una cosa al voltant d'això. Tanmateix, pensem que en el cas de Bèlgica són unes forces molt estilitzades, molt pensades per això, per les operacions internacionals i que alhora estan mancomunades amb les forces dels Països Baixos i, clar, es poden permetre mantenir a la baixa les xifres. Si féssim amb el cas de Finlàndia, Finlàndia té, comptant forces permanents, forces reservistes i reclutes, pot arribar a mobilitzar 280.000 efectius. Finlàndia, 280.000 efectius, un país de 5 milions i mig d'habitants. I alhora, a Finlàndia, el personal reservista amb edat militar, gent que ha rebut la formació i això encara està fins als 45 anys pels soldats rasos i fins als 55 per oficials i oficials, estaríem parlant d'un rebost, per dir-ho així, de recursos de 900.000 efectius. Un país de 5 milions i mig d'habitants. En el cas de Catalunya, vam fer el càlcul, serien prop de 1.200.000, si fossin Finlàndia, de reservistes. I a nivell de forces permanents passarien dels 300.000. No permanents, entre en plena mobilització. Jo us dic que és un exercici molt recomanable fer això, agafar les xifres de població, forces permanents i reservistes. És fàcil, no cal que aneu al detall, vull dir, ho busqueu per internet i aleshores feu l'escala en proporció a la població i estem parlant de països semblants a nosaltres, no estem inventant la roda. Per això us dic, en funció del model que es determini, doncs es tracta d'adaptar-ho
a la nostra situació i a les decisions que es prenguin. I alhora no oblidem que tampoc que el tema de l'alimentació i també el tema del pressupost. Actualment, Catalunya, pel fet de ser una comunitat autònoma del Regne d'Espanya, no està exenta de la despesa en defensa. També en paguem una part. Vam fer el càlcul i aproximadament anualment la mitjana de despesa en defensa que correspondria a Catalunya són uns 2.050 milions d'euros, que és relativament poc. Ens podríem permetre més i segurament haurem d'invertir més, però no n'estem exempts. És molt poc, És una quantitat clarament insuficient, tinguem en compte. Sí. No, el que comentava en Pol, el tema dels efectius és en funció del model, vull dir, si s'agafa el model completament professional, doncs això, podríem anar de la vora dels 15.000. Si s'agafa, deia el Pol l'exemple de Finlàndia, l'exemple de Suïssa, diguéssim, i ells n'estan com molt orgullosos i sempre en fan bandera, ells diuen que són capaços de mobilitzar més d'1 milió de persones en 24 hores. I ho diuen, diguéssim, perquè ho han comprovat, vull dir, fan exercicis i tal, i creuen que són capaços de fer això. Suïssa té 8 milions i escaig d'habitants. Doncs... En un cas, jo desconec tot això de veritat, no? En un cas de que quan arribem a ser independents, vosaltres creieu que trobaríem jovent que estiguin disposats a fer el servei militar obligatori? Sí, sens dubte. No és fe, són estadístiques. Des del 2017, que cada any anem encarregant l'enquesta sobre política de defensa, ara us ensenyaré els resultats, cada any, i Catalunya és un país més normal del que pot semblar, més enllà del que digui l'opinió publicada. Vull dir, no ens fem aquesta mena de trampes al solitari perquè Catalunya és un país més normal del que sembla i l'aprovació a tenir unes forces de defensa supera el 50% i és més, hi treu aproximadament 10 punts i mig al no. I si anem al detall de les dades, els que estan en contra de que Catalunya tingui unes forces de defensa és bàsicament el segment unionista del vot. Però és que quan anem al segment més jove, el segment que va d'entre els 16 i els 29 anys, els que estan a favor d'unes forces de defensa pròpies és el 62%. Per tant, no és una qüestió de fe, és una qüestió de dades. I això, senzillament, creure en el país. No som un país anormal en què la gent estigui incapacitada per fer el que fan altres països. No, som un país molt més normal del que sembla. I ens ho hauríem d'anar posant al cap. A partir d'aquí, anem a les dades. Sí, tampoc hi entrarem massa, això està penjat a la nostra web i podeu veure-ho. Ja fa, des de 2017 que estem fent aquesta enquesta. És una enquesta que ens costa una calarada fer-la perquè es fa molt ben fet, o sigui, la fa la mateixa empresa que fa les enquestes pel Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat. Li posem aquestes 3 preguntes i ja veieu, aquest darrer any 2021 va ser el resultat més elevat i va sortir que un 51% de la població està a favor i aquí, diguéssim, és el que deia en Pol, vull dir, aquí també compten els sectors més rabiosament unionistes. Podem anar al detall, no veureu res, us recomano que us obriu l'enquesta, però evidentment segmentem aquesta resposta entre partits amb qui s'identifiquen, si s'identifiquen més catalans que espanyols, etc. I la gran majoria de persones que s'identifiquen com a catalans, que voten partits independentistes, etc., estan a favor d'un model normal. I també segreguem per edats i per sexes, etc. Són uns resultats comparables als de qualsevol país normal del nostre entorn. Evidentment, hi haurà gent que això no anirà amb ell, no en voldrà saber res i, diguéssim, és una opció que s'ha de respectar. O sigui, el que diguéssim, és moralment inacceptable és que s'obligui a fer el servei militar i no es doni una alternativa, com passava aquí, doncs, amb el servei militar, amb la mili espanyola, diguéssim, no? I clar, això portava a gent a casos extrems de suïcidis, drogues, etc. Si estàs allà absolutament a disgust
O sigui, a mi és una cosa que sempre m'ha xocat moltíssim, que un noi de 19 o 20 anys, davant de la perspectiva de passar 8, 9, 10 mesos més allà dintre, decidís que aquella vida no valia la pena viure-la i se suïcidessin, o sigui, és una cosa que és moralment execrable. I, evidentment, el problema que tenim molt sovint a la societat catalana és que confonem exèrcit amb exèrcit espanyol. I és normal, perquè és el referent més proper i l'únic referent que molts de nosaltres tenim. Però, precisament per això, anem a veure altres models, anem a veure models de virtut, models d'èxit que en tenim i ben a prop. Sí, només un incís. És el model. Jo vaig, com ja tinc una edat, vaig fer el servei militar i com a metge, però vaig voler veure això. Intent de suïcidi vaig veure uns quants anys. Sobretot nanos de 18, 19, 20 anys que no podien suportar. És que ara mirant des de la distància és la cosa més tonta que és fer un servei militar d'aquest model. Els altres ja no ho dic. Sí, sens dubte. I, evidentment, cal donar una sortida, perquè és el cas aquest, de que dèiem, dels països nòrdics, de Noruega, etc. A Noruega, per exemple, se suposa que el servei militar és obligatori, però és obligatori anar allà i presentar-te i tal. I qui diu, miri, escolta, això no va amb mi, d'acord, cap problema. És que, clar, al final s'està preparant a la gent per la pitjor experiència possible i és una cosa duríssima i terrible. I, esclar, si realment no vols estar allà, pot arribar a una situació com aquesta. Jo el que trobo estrany, que treballeu tant en tot això, que aquestes universitats que tenim catalanes, que dieu que n'hi ha 4 que fan ciències polítiques, que no hi hagi això, que no hi hagi ningú que treballi per això. Ho trobo estranyíssim. No? Bueno. Rumiem per què passa això. Per què a cap d'aquestes facultats de ciència política no s'estudia absolutament res de les polítiques de defensa i, en canvi, doncs, tenim organismes públics, diguéssim, que van a pressupost de la Generalitat, amb gent que cobra uns sous més que generosos per dedicar tota la seva jornada laboral a pensar i generar un estat d'opinió contrari a tot això, mentre que aquest senyor i jo ens guanyem la vida amb una altra cosa i a hores mortes, intempestives i traient estones personals i per la família, etc., intentem divulgar el que és normal als països normals. Rumiem-hi. Per què? Perquè... Abans has dit que vosaltres havíeu endevinat el que passaria amb aquesta guerra d'Ucrania. La meva pregunta és, i ara què? Què passarà? Com ho veieu? Quina sortida? I això que tots ens fa por d'una guerra mundial i tot això, com ho veieu tot això? Anem per parts. Com anirà? Doncs plantegem-nos quins són els objectius de cada guerra, perquè una cosa que no canvia en les guerres és el valor que posa cadascun dels bàndols amb els motius pels quals lluita i en funció d'això tindrà més compromís o menys. A la banda ucraïnesa, doncs, estan lluitant per la seva existència, amb la qual és difícil que posin el fre. I amb tota l'experiència que tenen del segle XX. De fet, Ucraïna, en el cas concret, és un lloc que sembla maleït per la història, tant per les fams que va patir durant l'època stalinista com la Segona Guerra Mundial, especialment Kharkiv, és una ciutat que va tenir 3 batalles horribles durant la Segona Guerra Mundial. Però és això, Ucraïna està lluitant per la seva existència. Alhora, quin valor posa Rússia en l'objectiu, o més concretament el govern rus? Doncs es fa difícil de mesurar, però han posat el llistó molt alt i fer-se enrere ara és difícil. Sí que és cert que el que buscaven històricament era mantenir
les antigues zones d'esmorteïment. Aquí també hi entra Bielorússia. Les zones que històricament, com que Rússia no tenia fronteres naturals, doncs buscaven aquestes zones d'esmorteïment per en cas d'invasió poder canviar espai per temps per reagrupar-se pel contraatac, tot i que això també és un argument que se li pot donar la volta i és un argument de cara a l'imperialisme. Clar, Rússia ha posat el llistó molt alt i fer-se enrere sense obtenir resultats pot desestabilitzar clarament el sistema. Aleshores, què passarà? Doncs, si anem al camp de batalla i al caràcter d'aquest conflicte, que és un caràcter de conflicte convencional, a mesura que es vagi esgotant el material, doncs veurem, perquè clar, no es produeix d'un dia per l'altre. En conseqüència, veurem que les properes, si no hi ha una pausa, les properes 2 setmanes continuaran una línia com l'actual, es anirà esgotant el material i si tanmateix això no vol dir que les forces ucraïnes es guanyin, perquè si no disposen dels instruments per poder tornar al cop, doncs és difícil que vagin recuperant puguin fer retrocedir les forces russes, però els aniran infligint un desgast. Què em refereixo amb els instruments per parar el cop? És a dir, no en tenen prou només amb armes portàtils, de míssils antitanc i antiaeris, també necessiten vehicles, avions, etc. I aquí és on la cosa es pot empantanegar. És complicat. Escolta, una pregunta elemental, però les armes són indústries públiques, privades, diner que generen tot això com ho veieu? Hi ha de tot. Una foto que em va cridar molt l'atenció, ahir o abans d'ahir, era de les primeres unitats d'aquesta legió internacional que s'ha format a Ucraïna, amb voluntaris estrangers. Aquests voluntaris, la cosa que em va cridar l'atenció és que anaven armats amb uns fusells que es diuen FNC, Fabric Nacional Carabin, un fusell d'assalt d'origen belga. D'acord? L'únic país a Europa que tenia aquest fusell de dotació era precisament Bèlgica. O sigui, el propietari d'aquests fusells era el govern belga. Per tant, el govern belga ha donat, de fet, després ho vaig estar buscant, i va ser arran de la guerra de 2014 que va donar aquests fusells a Ucraïna. Però el curiós del cas és que aquests fusells estan fabricats a la Fabric Nacional a Herstal. Herstal és un poble que està a 1 hora escassa de cotxe de Waterloo, perquè ens fem una idea. I el curiós del cas és que la Fabric Nacional Herstal, que és un dels principals exportadors d'armes portàtils d'Europa, és propietat del govern regional de Valònia. O sigui, en aquest cas és públic, i no públic estatal, sinó públic regional. El cas de, no sé, els antitanc, els Enlov, són Bofors, són sueco-britànics. Són BAE, sí. Els AT4 són suecs. Sí. Però aquests són més aviat privats, perquè és bo. Evidentment, totes les indústries d'armament, malgrat que nominalment siguin privades, els estats es guarden, diguéssim, tenir moltes accions dintre d'aquestes indústries, perquè, evidentment, no es poden permetre perdre'n el control. Que entrin aquí uns inversors que no se sap d'on surten i que puguin ser xinesos o de vés a saber on, i es faci amb el control de la indústria de defensa d'un estat. I aquí, amb el punt de la indústria de defensa, un segon punt del que dèiem abans, que les casualitats no existeixen. Com és que al Principat de Catalunya no hi ha cap ni una de les indústries tractores de material militar? No hi ha cap de les indústries que produeixen vehicles de combat, cap de les indústries que produeixen aviació, cap de les indústries que produeixen vaixells. No hi ha drassanes, no hi ha fàbriques per teixir de tancs i blindats, no hi ha... No hi és... És que... No tan sols de material dur. O sigui, fins fa 30-40 anys
sí que la indústria tèxtil catalana proveïa de la indústria alimentària, però tot això, en això sí que també hem fet un estudi a la SEM al respecte. Si l'exèrcit espanyol el que ha de comprar ho pot comprar a qualsevol lloc que no sigui a Catalunya, el compra a qualsevol lloc que no sigui. Només compra coses a Catalunya si no les troba enlloc més. I aquí darrere, evidentment, hi ha una intencionalitat política. Enteneu? Perquè, evidentment, el que comentava en Pol abans, dels impostos que paguem els catalans, hi ha 2.050 milions d'euros a l'any que se'n van al pressupost de defensa i resulta que d'aquests no hi ha, el retorn és zero, perquè no es compra res aquí. I perdona, a la pregunta que tu feies abans dels escenaris, o sigui, el pitjor escenari possible és que això s'enquisti i no es resolgui i quedi aquí enquistat durant 10 anys. I és un escenari possible, perquè esclar, a Ucraïna fins al 1991 realment no havia estat mai un estat independent i sobirà. Fins a la Primera Guerra Mundial la seva part oest pertanyia a l'imperi austrohongarès, la seva part est pertanyia a l'imperi rus i va haver-hi una sèrie de tractats, es va formar allò, va haver-hi la Guerra Civil Russa, etc. Hi va haver una sèrie de problemes i va acabar sent una república socialista soviètica. Però és que va haver l'exèrcit insurgent ucraïnès que va estar en guerra. Hi havia una organització secreta que es deia la Ukrainska Povstanska Armia, que és l'exèrcit insurgent ucraïnès, i va estar en guerra primer amb la Rússia tsarista, després va estar en guerra amb la Unió Soviètica, després es va aliar amb l'Alemanya nazi contra la Unió Soviètica, després va estar en guerra també contra l'Alemanya nazi i després va tornar a estar en guerra contra la Unió Soviètica. Hi va haver una insurgència que va durar fins als anys 50. 10 anys més tard d'acabada la Segona Guerra Mundial. Hi ha un pòsit aquí que roman. Aquesta gent, com a mínim va haver-hi un grup de gent que durant 30 o 40 anys van ser capaços de mantenir una insurgència contra tothom, tots els que els oprimien. O sigui, va haver una organització armada que va lluitar per la independència d'Ucraïna durant molts anys. I això es va mantenir, més d'una generació. Aquesta gent lluitarà i seguirà lluitant. I el pitjor de tot, o sigui, el pitjor escenari possible és aquest, que la cosa no acabi de quedar amb res i es vagi allargant en el temps. Sí. I a nivell d'escalada, última pregunta que feu, que a nivell d'escalada en fora és una de les opcions, tanmateix tant l'OTAN i en menor mesura la Unió Europea estan mirant de quedar-ne fora. Sí que Polònia, també pels seus traumes històrics que són similars, i la seva concepció de seguretat estan mirant d'ajudar a Ucraïna, però hi ha el fre posat dins del marc OTAN, perquè en tant que s'hi envien material, possiblement material més enllà de fusells i armes portàtils, la cosa pugui escalar. Ho estem veient aquests dies amb el tema de si envien aviació de combat o no. Clar, què passarà? Descartem el tema de la guerra nuclear perquè, a veure, encara que el percentatge de que hi hagués una guerra nuclear fos, en fi, posem un 1%, si aquest 1% s'esdevé, vol dir destrucció mútua assegurada. Per tant, fins i tot els líders més fanàtics i agressius se serenen amb el tema de les armes nuclears. L'OTAN té menys països, de fet, afiliats que no pas... L'OTAN té menys països afiliats que l'Organització per la Seguretat i Cooperació Europees, que de fet és l'OSCE aquesta la que va intervenir en la taula de diàleg a Minsk del conflicte del Donbass. Llavors, aquesta, que no sé per què serveix gaire, no? Perquè 59, mirar el Google, jo més enllà d'això no en sé, té més del doble de països que no pas l'OTAN afiliats. Aquesta gent, si van intervenir en aquella taula de diàleg del Donbass, se'ls pot interpel·lar a nivell de Catalunya? O ser seguretat no té res a veure amb això de defensa que estem parlant?
Us ho pregunto. A veure, el tema de l'OSCE. L'OSCE és una organització amb un pes internacional que tendeix a zero. L'OSCE, amb seu a Helsinki, cal entendre el context en què neix. En 1973, en el marc de la Guerra Freda, amb la cerca de mirar que hi hagi una desescalada davant d'un possible conflicte nuclear real, i es mira que hi hagi un punt de trobada en què la situació es pugui apaivagar, que encara que no fos resoluble en aquell moment immediat de la Guerra Freda, com a mínim trobar canals i punts de trobada. Òbviament això després de la Guerra Freda va perdent sentit i es queda amb tasques més d'observació, com en el cas del Donbass hi havia observadors de l'OSCE registrant les violacions de l'alto foc, atacs contra els drets humans, etc. Que en aquest aspecte l'OSCE ha funcionat bé com a registre del que ha passat, però clar, no et serveix gaire tenir algú que vagi apuntant quanta gent han matat i, bueno, vagi fent, no? En aquest aspecte l'OSCE té els seus límits. En l'aspecte de defensa no serveix per gaire més enllà d'un punt de trobada i debat. I alhora, a nivell també militar, la Unió Europea, se'n parla molt, que sí que és cert que la Unió Europea en el seu article 42 diu que els membres de la Unió Europea s'han de comprometre a mantenir forces militars i també té una clàusula de defensa mútua. També queda clar que la defensa europea, la participació en l'enfocament europeu de la defensa va sobretot en conflictes tous, conflictes de baix nivell, surt a la mateixa Constitució Europea, missions de pau de les Nacions Unides, etc. I això ho diu explícitament el Tractat de Lisboa, que això no va en detriment dels tractats que hi hagin amb el marc OTAN. Per tant, de fet, està dient que aquí qui té el pes en cas de conflictes durs és l'OTAN. I això. Ara, un detall, com es posicionarien, en el cas nostre, no es posicionarien gaire i tinguem clara una cosa, fins i tot en el marc d'una aliança, recordem aquella vella dita que els aliats grans ajuden aquells aliats petits si és que aquests es volen ajudar ells mateixos. Per tant, si tu no fas els deures, ningú vindrà a salvar-te. Com a afegit, això, comentava en Pol, la OSCE no deixa de ser un fòrum, és el que deia, en un marc de grans tensions, és un lloc que es va crear per posar junt gent dels dos blocs i mirar de parlar-ne. Però això no té una funció executiva de res. I en qualsevol cas, que hi ha conflicte aquí. No hi ha cap conflicte, és a dir, de portes enfora, el que perceben les cancelleries de la resta d'estats d'Europa és que això està solucionat. Tot ha tornat a la normalitat i, bueno, sí, hi ha uns partits suposadament independentistes que a sobre, en el seu moment, van flirtejar amb el Putin i que, per tant, ara són sospitosos i tal, però, vaja, el govern regional d'aquesta regió, malgrat estar governat per uns partits suposadament independentistes, doncs col·labora de manera normal i tal amb el govern de l'Estat i, per tant, aquí no hi ha conflicte. Per tant, no té cap sentit que cap mena d'organització internacional faci res. Quan hi hagi un conflicte, doncs ja s'ho plantejaran, però que hi hagi un conflicte de debò, amb totes les seves conseqüències i els seus costos per nosaltres. Fins i tot en cas de divorci amistós, etc., abans de l'octubre del 2017, quantes propostes institucionals de govern hi havien sobre política de defensa? Homologables, L'únic que s'assemblava una mica és allò que té aquell company allà al fons, que és el llibre que vam publicar, de política de defensa i estat propi. Però ho vam publicar unes quantes persones a títol individual. Proposta del govern homologable no n'hi havia cap. I si tu no fas els deures en aquest tema, no esperis que ningú et reconegui, a banda que hi hagi conflicte o no. Però, per exemple, el Regne d'Espanya i la República Francesa, des de l'any 85,
tenen un tractat bilateral de protecció de l'espai aeri. En cas de que hi hagi una incursió agressiva sense identificar a l'espai d'un o l'altre, qui tingui els avions més a la vora els envia. Per tant, si des d'aquí es fa la proposta de volem ser independents, però aquest tema no l'abordem, per exemple, el cas, anem a buscar el reconeixement a França, o com a mínim estar-hi, no tenir-los indisposats, i ens diguin, el vostre espai aeri qui el controlarà? O com fareu aquesta transició? I diem, no, aquest tema no va amb nosaltres. Òbviament, la República Francesa dirà, això no va de veritat, van de farol, per tant, podem tancar aquesta carpeta tranquil·lament i ens estalviem un conflicte diplomàtic amb Espanya. Els deures s'han de fer i s'ha de fer un debat públic i fonamentat. Si això no s'ha fet i només hi ha aquest llibre que vam publicar uns quants, doncs passen coses o no passen justament les que voldríem. Però tenim un diagnòstic. Sí, és que si agafem l'altre exemple més recent, que és el d'Escòcia, el govern d'Escòcia tenia un document al respecte de la defensa d'una Escòcia independent. El propi SNP, que era partit del govern a Escòcia, tenia la seva proposta de política de defensa per a una Escòcia independent. Com a mínim un think tank escocès tenia un estudi al respecte de la política de defensa d'una Escòcia independent i fins i tot el Royal United Services Institute, que és el think tank de les forces de defensa del Regne Unit, va publicar un estudi sobre la política de defensa d'unes forces d'una política de defensa d'una Escòcia independent. O sigui, el lògic i normal en els països democràtics és que si allà sembla que hagi d'haver una secessió, fins i tot els que estan en contra d'aquesta secessió es plantegin com ha de ser la política de defensa, perquè al final també els afecta a ells. M'enteneu? I aquí, clar, evidentment, no esperem que el Real Institut d'Elcano publiqui res sobre la política de defensa d'una Catalunya independent. Però és clar, si ni els partits independentistes ni el govern suposadament independentista es pren seriosament aquesta qüestió, no podem esperar que ningú fora d'aquí se la prengui. I al final, és que sentint-ho molt, la prova del cotó és aquesta. O sigui, si vas de debò, si vols ser un estat, has de tenir aquesta política de defensa. Sobretot, perquè deia en Pol, pel tema dels reconeixements internacionals, perquè la política de defensa que tu tinguis afectarà a la resta dels teus veïns. Pot ser un problema o pot ser part de la solució. Si decideixes ser un problema, no esperis res d'aquests veïns. Per tant, si fas discursos dient coses rares o dient ui, no, això no va amb nosaltres, ja en parlarem quan siguem independents, estàs dient a l'entorn que no vas de veritat, que tot vas de catxa i ja està, i tot és un bluff. Sí, clar. Tenim un marc mental que hem de canviar i hem de canviar molt. Tinc una pregunta sobre tornant a Ucrània i com pot desencallar-se o com pot evolucionar aquest conflicte. El tema del control de l'espai aeri, l'OTAN ja ha dit que no, però serà que no o hi ha alguna possibilitat que això canvi? I si canviés, quines conseqüències podria tenir? Clar, és que, si em deixes, que la OTAN es fiqui directament aquí, clar, passa a ser contendent. Llavors, Rússia, diguéssim, ja ha advertit que això tindria conseqüències. És que fins i tot el serial aquest d'aquesta setmana dels MiG-29 polonesos, sabeu de què parlo? No. Esclar, la Força Aèria d'Ucraïna, doncs els seus pilots saben pilotar els que saben pilotar. I els hi estan abatent avions i els hi han destruït avions que estaven a terra. I deien, bueno, doncs a tots aquests països que ara són de l'OTAN però que encara tenen material exsoviètic, doncs que els hi cedeixin i fem una mica de joc de les cadires, i llavors els Estats Units, com que estan incorporant els F-35, doncs tots els seus F-16 i F-18, doncs que els hi passin a aquesta gent i tal igual. Clar, primer Polònia va dir que no. Esclar, si li està donant aquest material directament a Ucraïna,
Polònia se la juga, diguéssim. I va dir, no, llavors us els portem a la base americana de Ramstein a Alemanya i llavors vosaltres els hi doneu. I llavors els americans van dir, ui, tampoc. O sigui, clar, tothom els hi vol donar els MiG-29, però ningú vol fer el pas de posar-lo allà, perquè llavors es posen en el punt de mira de Rússia. Si ja estem amb aquest serial per aquest tema, imposar una zona d'exclusió aèria. Clar, si és merament declaratiu, posem una zona d'exclusió aèria i no fem res per fer-la complir, no serveix de res, diguéssim, és fins i tot contraproduent. Clar, si tu poses una zona d'exclusió aèria i algú se la salta, doncs estàs obligat a que hi hagi unes conseqüències. I clar, aquestes conseqüències pot ser la peça de dòmino que faci caure totes les peces en cascada. Ningú vol ser el primer a empènyer la primera peça del dòmino, perquè al final de tot hi ha armes atòmiques. Podem dir que les universitats catalanes menys aquesta mesura sobre ciències polítiques, a Espanya sí que en canvi a les universitats de polítiques hi ha seccions de polítiques de defensa. Sí. Òbviament. Encara és més sorprenent, diguéssim, no? No ho és gens. O no. Vaja, nosaltres li trobem una lògica clara, nítida. Aclaparadora. És que no hi ha, a Catalunya, no hi ha pensament en política de defensa més enllà de, tristament, vull dir, no és per d'això, però és que més enllà de nosaltres, que hi ha algú més, ostres, i no és normal, no ho és. És comprensible, però no és normal. Però també hi ha gent a l'exèrcit catalans que potser estarien no per la independència, sinó per la democràcia. Com el Segura, que ja veu el que va durar dintre de l'exèrcit, és que, esclar, sí, n'hi ha, però, evidentment, hi ha catalans, i els coneixem, hi ha catalans independentistes amb vocació militar i que al final la seva vocació militar ha estat tan forta que han decidit empassar-se el gripau i anar a l'exèrcit espanyol i han fet la carrera que han fet. Però oficials superiors, diguéssim que siguin criptoindependentistes de l'exèrcit espanyol, no n'hi ha. Hi ha sotsoficials, hi ha algun oficial que després amb rang de capità i tal també s'ha fastiguejat i ha plegat perquè ha vist que al final allò tenia el recorregut que tenia, però, i mira que n'hi ha uns quants de generals a Espanya, però puc posar la mà al foc que no hi ha cap general espanyol que sigui un independentista amagat. Si no hi ha més preguntes, gràcies per haver vingut, ho han fet de manera desinteressada perquè ells creuen en la idea.